Ebro B45 que van participar en la passada trobada de Casserres. Escolteu els seus protagonistes, els detalls que expliquen d'aquests clàssics, en Josep Bussons i l'Albert. Tot seguit, aquí, amb aquest reportatge a Autos Històrics. Valorem una mica la trobada. Com ha anat? Home, jo aquí no havia vingut mai. Jo no havia vingut mai. Sí, és el primer cop. I la veritat és que està molt bé. Trobo que hi ha molta gent i molt ambient. Està bé, sí, sí. I com ja. És que heu anat a fer la ruta amb els camions? Bueno, per fer alguna cosa, perquè si no, no fa res. I com que marxa tothom, doncs mira, ja hem d'apuntar. Molt bé, el molt problema bé. Que hi ha és que aquest no ho sé, però aquest és quatre marxes i igual. Mateix. I quan vas a 60-65, s'ha acabat. Vull dir que... I esclar, els cotxes, per poc que corrin, La quarta és bastant llarga, el que costa és posar-la. Ah, no, doncs aquesta pensa que aquí arrencaries un quart i cap problema. No, amb aquest no pots. Ja dic, aquest agafa, aquest marcador, aquest marca. No, el marcador porta tacògraf i... Això aquest també, el marca el... No, ja dic, aquest... No és real, si poses el... Amb el mòbil poses el temps de... la velocitat de GPS... Sí. Pujàvem per l'autovia 71, que és quan anava més bé. Doncs aquest no hi arriba, 70. Aquest 60-65... No, no 70, i podries arribar més, el que passa que notes el motor que va més forçat. Sí, doncs aquest ja et dic... No. Jo poso, la seva velocitat és 70, entre 70 i 70 i poc. Doncs aquest ja et dic, per fer-ho arribar a 70 tens feina. Ja però tens molta escala entre marxes. Bueno... Amb aquest. Amb aquest no ho sé, però aquell no. La primera és curtíssima, i sí que t'ho puc dir. Sí. Arrenques sempre en segon, suposo que aquest deu ser bastant igual. Li poso la primera. Sí, doncs jo amb aquest mai, perquè és que és supercurtíssima. Si, llavors... si és baixada, sí, però si és, si és pujada, hòstia, primera. Doncs, amb aquest sempre, arrenques sempre en segon i cap problema. Albert, d'on l'ha sortit aquest Ebro? Aquest ve de Manresa. De Manresa. Manresa. El va restaurar tu mateix? El va restaurar el Francesc, que també ve... Avui venia d'acompanyant, me l'ha deixat i ja està. Tens algun altre clàssic? No, jo no. T'agrada la mecànica per això? Això és imprescindible, no sapiguia de mecànica per sortir amb un Ebro per la carretera? Bueno. No tenen problemes. No tenen problemes. No, no eren bastant fiables. Sí, no, sí, sí. A part de no córrer, en canvi és problema. Jo el que sé me'n recordo com el pare, eh? Havia tingut problemes amb la bomba injectora. Allò per refinar-la, me'n recordo que s'havia barallat bastant. I havia fet mirar perquè no... Quan no fallava, feia fum, quan no feia fum, fallava, i s'havia hagut de barallar bastant amb això de les bombes, eh? La tècnica de les bombes. Això sí que ho recordo. I llavors també me'n recordo fa molts anys, jo era petit, amb el diferencial, que feia soroll. S'havien d'anar recollant la cardant? Per poc que corré, ja sentia allò que... I era el collons del diferencial. La cardant no sé, el diferencial sí que... Que sí que sés que s'han d'anar recollant les cardants. Jo ho diré, això... No ho he tocat mai. Suposo que quan portes càrrega més, si portessis càrrega més... Sí, clar. Però... Ja et dic, no ho he tocat mai. Però el problema és que no... Aquest va estar 17 anys parat. Dintre graig. I el dia que el vam treure, evidentment els frenos van quedar garrotats, els bombins van quedar garrotats. Vam canviar els bombins de cada... No, de tres rodes, em sembla. I líquid nou, i a córrer, purgats, que purgal també déu-n'hi-do, perquè no sé què si l'has pogut mai. Vas purgar mai els frenos? Sí, sí que el vam fer, però sí? Entre dos. Ah, sol, sí, sí. És una, sol és difícil. Oi. Costa molt, molt, molt. Hi ha molta estona de feina, eh? Doncs això, el vam purgar i, bueno, cap problema. La dificultat a què et refereixes? Pel volum de les peces, de... No, les peces encara, el poc que he hagut de comprar encara es troba, encara ho he anat trobant, allà a Vic encara ho he anat trobant. Però afinar-lo. Afinar-lo, per exemple, sí. Purgar, treure l'aire del circuit de freno, és, no n'hi ha prou allò de menjar i afluixar i tornar. No, no, s'ha de buidar tot el circuit, a totes les rodes, el bombí, el servofreno, s'ha de buidar tot. I tornar a començar a purgar. I això comporta feina. Déu roda, roda per roda, i el bombí, i el servofreno, costa, és delicat.
No n'hi ha prou allò de pedalar i fluixar i tornar a collar. No, no, no. És a base d'anar fent, anar fent. Que això m'ho havien dit, algun mecànic m'ho havia dit. Pensa que tindràs feina a purgar-lo, eh? Que quedi bé. Perquè que no trobes que una roda frena més clara, l'altra no frena. Oh, i costa, costa. Sí, ja et dic, si no... Si vas a l'ITB et trobes diferència de frenada... Sí, bueno, això sí, sí, però bueno, encara ho té. L'ITB la va passar tant aquest com aquest també fa un mes que vaig anar jo. I dintre del límit encara no passa. Però vull dir, de problemes a part d'això, no... No hi ha. Doncs vinga. I que duri. Escolta, en nom de la colla de Casserres, moltíssimes gràcies per haver vingut amb aquests dos camions, que són difícils de veure, no aquests, però que la gent els tregui i que la gent participi en camions. Tampoc n'hi ha gaires, eh? No, clar, no han quedat gaires, també. No és com un cotxe o una moto que ocupa poc espai. Un camió no ocupa espai. Ostres, eh? Doncs vinga, gràcies, bona tornada a casa. Bona tornada.